El Marcel fa de jardiner. Som a la casa de les Acàcies d'11 i els personatges d'aquesta escena són: Em dic Guillem i faré de Marcel. em dic Núria i faré de Geraldine. Em dic Marc i faré de René. Em dic Dani i faré d'Eric. Em dic Àlex i faré de Thomas. Em dic Jana i faré d'Ivet. Em dic Cèlia i faré de Paula. Em dic Mariona i faré d'Ariane. Gràcies, Marcel, per venir-me a ajudar. Sí, només faltaria. I si necessites més ajuda, ja saps que pots comptar amb mi. Parlant de necessitar ajuda, podries venir a ajudar-me a tallar els esbarzers? Sí, oh i tant, però ara he de marxar, que he quedat amb la colla. D'acord, no passa res. Hola, Marcel! Com va tot? Molt bé. Ara estàvem parlant dels nebots del senyor Gouses. Sí, no trobeu que són uns aprofitats? Molt, jo crec que no l'haurien de molestar que ells feien gran. Encara que fos el seu oncle. Tens tota la raó. Bé, no li dono tanta importància, ja s'ho farà. Espero que no ens afecti, però si els nebots aconsegueixen la casa... Sí? Continua. Dubto que cuidin les plantes. No els hi puc dir que les estic cuidant jo. Em dirien que sóc una nena i un pàmfil i tots es riurien de mi. Però com aconseguiran la casa? Perquè no crec que el senyor Gouses els hi deixi una temporada. Més ben dit, no els hi deixarà ni un sol dia a la casa. Ni una hora, ni un minut, ni... El senyor Gouses sí que és un aprofitat, perquè bé que la casa també era de la seva germana, però com que es va morir... Geraldine, Què? sempre ens has de portar la contrària? Ja t'han dit que no ens hem de ficar on no ens demanen. Sí, ja s'ho faran. Deixa'ls estar. I no passa res si no deixem bé les plantes i la casa. Quina pena deixar un jardí tan preciós. Crec que la Geraldine té raó. Vull dir que tenen raó ells. No passa res si ningú cuida la casa ni el jardí. Ja s'espavilaran. Té raó, ja s'ho faran. Exacte, Geraldine, no els hi donis tanta importància. D'acord. Pensa en la conversa que han tingut els nebots amb el seu oncle. Jo pensava que li encantaven les flors al Marcel.